paraules. La veritat que sí, que és un moment difícil, no? I me toca un moment difícil. Però me pareix que ja estic acostumbrat perquè tot el que no toca a mi sempre és tot ruïn. Però bueno, jo vull seguir amb la filosofia que va marcar la Mancomunitat en el seu primer moment, com és aparcar les diferències, el consens que sempre hi ha sí, entre tots els municipis, jo crec que és molt important. I se pugui, sobretot, la col·laboració entre totes les administracions, anem a intentar, pues, almenys, ja també que bé, jo me volia que jo m'impliqués una miqueta més, però almenys per la meva posició, no, com a població i ajuntament gran, també en els contactes que jo tinc directament, i també pues, tota la cooperació en els sectors econòmics. Anem a seguir, jo crec que el camí que se va iniciar en el seu moment és molt positiu, que arriben a ser punt de trobada del territori de les tres comunitats.